Ha començat l'acte del mig mandat, donar compte de la tasca que portem feta respecte al PAM. En primer lloc, us dono la benvinguda a totes les persones assistents i us agraeixo l'assistència a l'acte. Bé, durant aquests mesos que vam aprovar el PAM, però de fet des d'inici de legislatura, perquè ja vam començar a fer coses i d'alguna manera ja érem en línia amb el que vam aprovar el PAM, oi? Doncs hem anat treballant intensament per assolir diversos objectius generals que es concreten en un govern amb mirada feminista, obert i activament participatiu. Hem promogut la igualtat de gènere, la transparència en la gestió pública i hem incentivat la ciutadania en la presa de decisions. Un poble educador, dinàmic i actiu. Hem impulsat iniciatives que fomenten l'educació, la cultura i l'activitat social, creant així una comunitat cohesionada i activa. Un poble sostenible i compromès amb el medi ambient. Hem treballat per millorar la sostenibilitat ambiental, implementant pràctiques respectuoses amb el medi ambient i gestionant els recursos naturals de manera eficient. Un poble amb una economia local forta i diversificada. Hem enfortit l'economia local, donant suport al comerç, l'artesania i les iniciatives emprenedores que contribueixen al creixement econòmic del municipi. Un poble amb serveis públics de qualitat i accessibles per a tothom. Hem millorat els serveis municipals per garantir que siguin de la millor qualitat, accessibles i adaptats a les necessitats de tota la ciutadania. Per a nosaltres, la rendició de comptes és molt important. Amb aquest acte de rendició de comptes volem compartir amb vosaltres els avenços aconseguits fins al moment. En els propers dies rebreu a casa el document complet amb els detalls d'aquest balanç. A més, com sempre, podeu consultar de forma permanent l'estat d'actuacions del PAM a través del web creat específicament per aquesta ocasió. Aquest acte vol ser una eina de transparència, oferint-vos una visió clara dels progressos fets i dels reptes que encara tenim al davant. Continuarem treballant amb la mateixa dedicació, compromís per fer de Tona un municipi més igualitari, inclusiu, sostenible, dinàmic, participatiu i amb serveis públics de qualitat. Convidem a tota la ciutadania a acompanyar-nos en aquest camí de construcció col·lectiva. Gràcies per la vostra confiança i pel vostre suport continuat. A continuació, anirem parlant per àrees. Ara pren la paraula la Judit pel balanç econòmic. Sí? No. Ara? Aquest sí? Sí. Gràcies, Lluís. La veritat és que fa goig poder presentar-vos avui tota la feina que fem. Sabeu que molts veniu als plens o els seguiu una mica i per tant ja aneu seguint el dia a dia, però fa goig, amb la feinada que estem fent, ara poder-la explicar és motiu d'orgull. Números, parlem de números. La situació econòmica. El titular que hem posat és un ajuntament que creix pot invertir en la ciutadania. És fàcil d'entendre, oi? La frase seria aquesta. Durant els 2 primers anys d'aquest mandat, doncs, el pressupost municipal s'ha vist incrementat un 14,2%, gràcies a la bona salut financera que gaudeix el municipi. El 2024 presentàvem un bon pressupost de més de 9 milions, però aquest 2025 ja s'ha vist incrementat fins a 11,3 milions. Que és el més alt de la història de Tona. I què ens ha permès millorar aquest pressupost? Doncs bàsicament ho hem explicat en 3 apartats. El primer seria el 2024 el PIB català ha crescut més que la mitjana europea. I la previsió és que continuï creixent el 2025, tot i que de forma més moderada i des de la intervenció del senyor Trump encara més moderada, però creixent encara. Això, juntament amb una inflació que ha estat a Catalunya, per exemple, del 2,9, significa que, segons el model de finançament de l'estat espanyol, ens han de retornar més diners dels que paguem tots els tonencs i tonenques.
Per tant, com a context, què ens ha permès millorar el pressupost? Doncs el primer, la bonança econòmica general de Catalunya. Com a segona, vivim una certa tendència a l'estabilització de preus. Sabeu que fa 2-3 anys hi va haver-hi uns increments molt bèsties de combustibles, de primeres matèries, etc. Això va desestavellar molt el mercat. En aquests moments estem en una situació molt més estable, tot i els aranzels, torno a repetir, del senyor Trump. I com a tercer punt, l'escenari de reducció dels tipus d'interès, sabeu que ara sembla que està aturat, un 2,08, una cosa així, el tipus d'interès. Tot i això es preveu que es mantingui sobre la línia del 2% i això el que afavoreix és la demanda de crèdit i per tant de la inversió. Això en quant a situació econòmica en general. En quant a, ja mirant més a Tona, quina situació tenim? Doncs hi ha 3 dades claus a l'àrea d'Hisenda. La primera, un endeutament molt baix. Tan baix que estem a un 5,5%, per exemple, aquest any, a principis d'any, al fer el pressupost. Penseu que la mitjana de Barcelona és un 28 i el límit legal seria 110. Estem a 5,5. Per tant, estem en un endeutament que ens permet facilíssimament endeutar-nos si és que així ho decidim. Això el primer, un endeutament molt baix. Segon, un estalvi net positiu de 2 milions. Això significa que, molt alt per alt, amb els ingressos ordinaris que tenim i les despeses ordinàries que tenim, ens sobren és molt dir, tenim un marge de 2 milions. Això ens fa goig d'explicar també perquè això el que ens permet és, si ens endeutem, que ja hem vist que per rànquing podem, a més podem pagar-ho, que també s'ha de mirar. El que puguis demanar és una cosa però s'han d'anar tornant cada mes. Doncs amb aquest estalvi net podríem fer front a una amortització a la que calgués. I com a tercer, el romanent. El romanent, ja sabeu, són els estalvis que tenim. Estem en aquests moments per sobre els 5 milions. Bé, en aquests moments ja no, perquè ja hem fet una modificació de crèdit fa un mes, que si tot va com ha d'anar dilluns ja estarà vigent, i ja és de 1,2 de romanent. Per tant, 5 milions era a inici del pressupost. I ara què? Doncs de fet ja m'he avançat una mica. Ara la nostra idea és invertir tota aquesta bonança, tota aquesta bona gestió ens ha portat a uns estalvis i a uns números que ens permeten fer més coses. Doncs fem-les pel bé de tots. La qüestió és invertir en els veïns i veïnes, en la qualitat de vida, també, com ja s'anarà dient, amb tots els problemats que tenim, d'arbrat, de gespa, de manteniment, etc. Aquesta bona situació ens ho permet i la idea és continuar fent això, seguir en aquesta línia, invertint en Tona, ja sigui en romanent o demanant finançament perquè estem en una situació molt bona per demanar-lo. Bé, a continuació parlarem de subvencions, inversions i també recursos humans. Els 2 primers temes d'alguna manera els portem tots. Tothom des de la seva àrea, oi? Pot demanar subvencions o es poden acometre inversions. Recursos humans ja és un dels temes que porto jo. Pel que fa a inversions i subvencions, l'esforç del govern durant els 2 darrers anys per gaudir d'una salut financera òptima ha dibuixat un escenari que ens permet continuar afrontant inversions que siguin palpables per als tonencs i tonenques, sense haver de recórrer crèdits ni hipotecar el futur. A Tona comptem amb tota mena d'equipaments oberts a la ciutadania. Una zona esportiva amb pavellons, camps de futbol, pista d'atletisme, piscina, sala polivalent, l'espai cultural al que estem ara, biblioteca, llar d'infants, habitatges tutelats i un llac, etc. Fins i tot tenim algun equipament que a dia d'avui no hi tenim ús, com pot ser l'ermita de la Salut o el geler. Poder-los mantenir en les millors condicions possibles és indispensable pel seu bon funcionament i perquè tothom se'n pugui beneficiar. És per aquesta raó que les darreres inversions pressupostàries han girat al voltant d'aquestes millores. L'apartat subvencions per millorar Tona
les subvencions són un recurs extern, oi?, que ens ajuda a afrontar els projectes més importants i poder rebre subvencions determina la viabilitat de portar a terme aquests projectes o no. Durant el 2023 i 2024 el nombre de subvencions rebudes va ser abundant en qualitat i quantitat. I això va permetre i permetrà tirar endavant tota una sèrie de projectes. Aquest és el cas, bé, és això, ja us diré i amb la intervenció es repetiran, és normal, no? Perquè millores xarxes d'abastament d'aigua, que probablement en Pep en parlarà, noves instal·lacions fotovoltaiques als edificis municipals, instal·lació de sistemes d'aerotèrmia a l'edifici de l'Ajuntament i de l'Escola Bressol, rehabilitació i recuperació de pous o les millores de la residència dels avis de Can Codina. Bé, pel que fa a la part de recursos humans, s'han fet diferents accions, oi? D'una banda, un procés que hi va haver general d'estabilització de funcionaris, tota una sèrie de persones que feia anys que estaven a l'Ajuntament i no tenien plaça fixa, mitjançant aquest procediment van poder-la fer fixa. És un ajuntament on hi havia molt personal laboral i poc funcionari, el qual dificulta el desenvolupament de determinades tasques, principalment administratives, es va fer un procés de funcionarització també. Teníem dues persones, una mitja jornada i l'altra tenia 30 hores, se'ls ha completat perquè lògicament la gent treballa, vol fer la jornada completa, no buscar-se la vida una mica aquí, una mica allà. Tot això també beneficia l'estructura i facilita els serveis que prestem. S'ha facilitat jubilacions parcials en contractes de relleu. Llavors també en quant a tècnics ja té plaça definitiva el tècnic de cultura, ens comença properament tècnica de medi ambient, que és un servei que ens prestava parcialment la Mancomunitat, ara el tindrem directe i a jornada completa, i estem treballant també per redimensionar el personal que té la brigada, el que té la policia, l'escola Bressol hem d'estar més o menys al cas en funció de matriculacions, en fi, que és una àrea d'un treball continu, però és molt important perquè nosaltres totes les accions que fem les fem o a partir del pressupost, que n'hem parlat bastant, però també moltes coses ho fas a partir del personal que tens. Per tant, has de dimensionar bé la plantilla i poder donar o prestar els serveis correctament. Bé, a continuació torno a passar la paraula a la Judit perquè ens faci balanç sobre l'àrea de desenvolupament local i feminismes. Bé, doncs, comencem per desenvolupament local. Durant aquesta primera meitat del mandat, des de la nostra àrea, s'ha impulsat la implementació d'accions diverses del Pla Local de Comerç, que ens varen fer la legislatura passada, i sobre el Pla Estratègic de Turisme. Evidentment, ja us imagineu que el que pretenem és donar suport i teixir complicitats amb el comerç i amb la indústria, en aquest cas. I per això el que intentem fer és... Fem reunions periòdiques cada 3-4 mesos, tant amb el comerç com amb la indústria. La idea és que entre nosaltres i entre ells es puguin teixir aquestes sinergies que a vegades possibiliten tractes o negociats que d'una banda a l'altra del carrer, poder no, sobretot al polígon, hi ha empreses que ni es coneixien i eren veïns de darrere. Va ser una anècdota divertida aquesta. Dues empreses que no es coneixien. Per tant, només aquestes trobades ja són un gran avenç. Com a accions destacades podem dir-ne moltes, en diré unes quantes. Per exemple, quan al Pla de Comerç el que hem fet és un espai de cooperació amb Obrim Espais. Suposo que ho haureu vist. S'han fet formacions, s'han fet campanyes, hem fet un directori dels locals buits, tot això gràcies a una subvenció de les que comentava en Lluís, de la Diputació en aquest cas,
Inclús amb el comerç s'ha fet un viatge, un retail tour que es diu a Girona per conèixer l'associació de comerciants de Girona, que va ser molt interessant. Com he dit, hem fet les trobades periòdiques amb sectors d'indústria i comerç, que ja ho he comentat. Hem implementat també accions de turisme, perquè a Tona no ens ho pot semblar, però a part de les lloses, que és la joia de la corona a explotar, tenim moltes coses per descobrir. Amb turisme, per exemple, heu pogut veure que ara aquesta primavera hem tret aquesta mena de joc, és un mapa on és d'Osona Turisme, hi ha diferents pobles i un d'ells és Tona, per tant, ho celebrem. També hem fet una jornada gastronòmica amb l'Escola d'Hostaleria, amb la qual també hi estem en contacte i ens agradaria encara continuar-hi col·laborant més. Això va ser arrel de la Catalunya Regió Mundial de la Gastronomia d'aquest 2025. Hem seguit impulsant la fira Joc Joc, l'estem consolidant, sabeu que la vam baixar del pavelló cap al centre i continuem per aquesta via, aquest any amb imatges, nova, recordeu, hem canviat, més dinàmica, més moderna, més digital també val la pena. Creació dels locals buits és una problemàtica que tenim, que ens espatllen, diguem, la continuïtat de l'eix comercial. Creació d'un directori d'empreses, també molt interessant per saber qui som i què fem a Tona. I continuïtat de les campanyes de Nadal pel comerç, especialment amb èmfasi a la zona blava gratuïta durant el mes de desembre. Continuo jo? Fins aquí desenvolupament local. I ara, en quant a feminismes, ja sabeu que sempre dic que feminismes, més que protocols, que també en fem i s'han de fer, i seguiments i circuits i històries vàries, més enllà d'això, el que ens agrada és aterrar, diguem, el feminisme a totes les àrees. Això què vol dir? Doncs que quan es fa un cartell passi per la tècnica de feminismes i miri si és correcte, si és prou divers, si el llenguatge que utilitzem és el correcte, i m'agrada pensar que aquestes coses són les que realment arriben més a tothom. Hem treballat, doncs, per tant, per treballar de manera activa i consolidar línies estratègiques del pla d'actuació de mandat, que sabeu que és extens, de cara a la igualtat i l'equitat de gènere. Aquest impuls s'ha traduït tant en la posada en marxa de nous projectes com accions en la continuïtat i ampliació d'accions que ja teníem iniciades. L'objectiu, us imagineu, és garantir una actuació transversal, el que us comentava, en totes les àrees i sostinguda en el temps, que permeti avançar Tona i fer-la més inclusiva, més diversa i més lliure de discriminacions. Per cert, fer èmfasis que avui és 28J, Dia de l'Orgull LGTBIQ+, per tant, us animem a celebrar-lo com a tal. Com a accions destacades n'hi ha moltes, hem intentat resumir-ho amb... Hem fet espectacles, aquests espectacles no hem volgut que siguin casos aïllats, sinó que els hem posat a dins la festa major, a dins la festa major d'hivern, la d'estiu, o dins de Sant Jordi, en les festes ja que fem. En quant a prevenció, per exemple, tenim la campanya Què juguem, suposo que l'heu vista ja més d'una vegada, però l'ensenyo perquè és prou bonica. Ja n'hem fet diferents formats, és un joc, un sabater d'aquells de tota la vida. La veritat és que té bastant d'èxit. I de passada, si algú se'l llegeix, doncs millor que millor. En quant a exposicions, hem fet Dones que trenquen barreres, transformant ciutats mediterrànies. Hem fet una exposició juvenil que es diu Aprendre a mirar, Aprendre a pensar, molt important. Això era entorn del 25N. Hem fet un taller creatiu i una exposició entorn del 25N també aquí a Tona. En quant a tallers i xerrades, n'hem fet de molt interessants. Hem fet taller d'autodefensa, un taller que es deia Jo i la meva masculinitat, molt important també parlant de feminismes, una xerrada de dones i muntanyes,
de la Piti Capella, molt interessant, l'alpinista, ja sabeu qui és. Hem parlat d'experiències personals també de violència de gènere amb la Maria Àngel Roure, que té un llibre que ens va venir a presentar, que es diu Maite, vaig ser jo, podies haver estat tu. I hem fet altres com cafè entre dones pel dia del 8M, amb més aviat dones del comerç local, va ser molt interessant. I també en 8M compartim i creem missatges reivindicatius. Hem fet altres tallers també sobre la salut de la dona, n'hem fet 4 o 5, sobre el sol pelvià, nutrició, moviment físic, menopausa, etc. L'èxit de l'última va ser rellevant, érem aquí i quasi no hi cabíem, vull dir que va anar molt bé. I també hem fet accions de coeducació, juntament amb la Comissió de Coeducació, i també ens hem adherit, ja sabeu que la part d'igualtat tenim la tècnica de la Manco, que la tenim dedicada uns dies a Tona, i des d'allà ha fet el Pla d'Igualtat de Gènere i l'LGTBI i el protocol d'abordatge integral a les violències masclistes. Fins aquí. Bé, a continuació entrem a l'àrea de territori, una macroàrea per nosaltres podríem dir, on podríem tenir 3 grans blocs, un que és ecologia i sostenibilitat, que parlarà el Pep, el primer que agafarà la paraula, l'altre que seria obres i manteniment des del punt de vista municipal, que porten la Berta i l'Albert, i jo que porto urbanisme i també en part habitatge. Passo la paraula al Pep. Hola, bon dia. D'ecologia i territori, destacar que és una àrea, jo parlaré de 3 grans blocs, que és transició energètica, residus i aigua. Lligat amb el que comentava la Judit, és una àrea que s'han fet moltes grans actuacions i m'agradaria destacar que pràcticament el 100% del finançament ha vingut de fora. És a dir, quan parlem d'aquest romanent i de més, jo el que us explicaré són projectes finançats pràcticament al 100% per la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. En aquests darrers 2 anys, també hi ha, que en serien pràcticament 6 amb l'anterior mandat, jo penso que Tona ha viscut una transformació molt important en l'àmbit de la sostenibilitat. Bàsicament el que hem intentat és fer els nostres edificis autosuficients. Per tant, jo penso que hem fet passos molt importants en la transició energètica i ara en destacaré algunes actuacions. També destacar en aquest context passat que hem viscut d'aquesta sequera tan severa a tot l'àmbit de Catalunya, també s'han fet inversions molt importants de la xarxa municipal d'aigua i tot i que ara sembla que la situació ha millorat transitòriament, pensem que són situacions que en un futur no molt llunyà tornarem a viure. En l'àmbit de la transició energètica m'agradaria destacar, hem continuat instal·lant instal·lacions fotovoltaiques, s'han fet la de Can Licus, ara properament es fa l'Ajuntament, l'Escola d'Hostaleria i els habitatges tutelats. Per tant, disposarem pràcticament de 490 quilowatts pic a tot el poble, que és una bestiesa, és a dir, és una transformació molt important d'energia renovable. I ara ens trobem en una fase d'electrificar els edificis, és a dir, som capaços de generar la nostra energia solar, neta, renovable i de proximitat, i ara estem fent una instal·lació d'aerotèrmia molt important a l'Ajuntament. De fet, ja s'ha adequat tota la coberta, també s'ha millorat l'envolvent, i hem licitat ja la instal·lació d'aerotèrmia de la llar d'infants per xocolata. Què vol dir aerotèrmia? Vol dir, ens fem l'electricitat amb plaques solars i ara electrifiquem els edificis. Funcionarem amb electricitat i en el cas de l'Ajuntament traurem els combustibles fòssils, que seria gas natural, i la llar d'infants idèntic. De cara als propers mesos el que es farà és una licitació també per instal·lar un district heating de biomassa. Biomassa és estella forestal a tota la zona esportiva, que permetrà subministrar, en aquest cas, energia tèrmica en el pavelló i el camp de futbol, i també permetrà treure els combustibles fòssils, que són els pocs que ens queden. De fet, ens quedarà a la zona esportiva. Si ho traiem, només ens quedaria Can Licus i l'escola Era de Dalt funcionant amb combustibles fòssils, que seria aquesta energia que molts tenim a casa, però que ens ve de fora i que ens poden manipular o alterar el preu. De totes aquestes actuacions que acabo de comentar, fotovoltaiques en aquests edificis que ens falten, habitatges tutelats, escola, hostaleria, ajuntament i Can Licus,
I aquesta biomassa de la zona esportiva s'ha aconseguit una subvenció de 1,4 milions d'euros de la Diputació de Barcelona, que si tiréssim enrere 3 anys estaríem parlant de 3 milions d'euros per fer la transició energètica a Tona, fet que ha fet que Tona passi de ser un municipi que amb prou feines disposàvem de cap instal·lació renovables i ara el que us estem explicant, que haurem aconseguit tenir un poble molt sostenible i equilibrat, i això, jo penso personalment, també és un àmbit que m'agrada molt, té un impacte directe en les finances municipals. Penseu que el consum energètic, només que repassíssiu a casa vostra el que pagueu a la factura de gas, d'electricitat i d'aigua, i de residus, que també en parlaré, és un aspecte molt important del nostre dia a dia, doncs penseu en equipaments municipals té un impacte molt important. També destacar que s'ha instal·lat una nova torre LED en el camp de futbol de gespa natural, ja vam canviar tot l'enllumenat a LED al camp de gespa artificial i ara s'ha instal·lat una primera torre en el camp de gespa natural. S'han comprat 2 vehicles híbrids per la policia en aquest àmbit de mobilitat sostenible també. No hem pogut fer el pas al vehicle elèctric per un tema de 4x4 i que no està prou treballat. Si parlem de residus, hem implementat el cubell en xip a Tona. Penseu que en un horitzó de 2 anys millor dit, anirem cap a la taxa justa o pagament per generació per tal d'adaptar-nos a la normativa europea. Tota aquesta implementació del cubell en xip també s'ha finançat per l'Agència de Residus de Catalunya amb el suport de la Mancomunitat. I per últim, i no menor, comentar el tema de l'aigua, que s'està fent una actuació molt important en diferents carrers del poble per retirar el fibrociment, que seria l'uralita que podríem dir vulgarment, i per instal·lar PVC d'alt rendiment per millorar l'eficiència de la xarxa municipal d'aigua. Aquestes actuacions de l'aigua, que ronden el milió d'euros, s'han aconseguit diverses subvencions que volten els 900.000 euros, per tant amb la licitació i de més pràcticament podíem parlar que s'han fet inversions de la xarxa d'aigua 100% finançades. Després, seguint també el pla director de l'aigua, s'han renovat els dipòsits, algun dipòsit, en aquest cas el del Vilar, aquest sí que s'ha fet amb recursos propis, per tant s'ha millorat tota l'estanquinitat i l'aïllament del dipòsit que subministra l'aigua a tot el municipi. Penseu que l'aigua ens arriba al Verinal, puja fins al Vilar i després es subministra, per tant, on l'emmagatzemem és aquí dalt al Vilar, s'ha millorat un dels dipòsits. I per acabar, també en breu s'han redactat 3 projectes per habilitar els pous de Montrodon, Verinal i Serrarols amb una subvenció de 240.000 euros de l'ACA, i s'estan connectant diferents masies del territori a la xarxa municipal de l'Ajuntament. Bé, pel que fa a urbanisme, hem modificat, de fet ens hem adaptat a l'ordenança de tramitació i llicències urbanístiques de la Diputació, això perquè sobretot cara a llicències d'obra nova, on intervenen tècnics, que no cada municipi tingui la seva casuística i llavors hi dificulti. Si t'aculls una ordenança tipus com la Diputació fa que els tècnics de seguida ho tinguin per mà i no tinguin dificultats a l'hora de tramitar aquestes llicències. Hem finalitzat la primera fase de rehabilitació del balneari Ullastres, que era aconseguir que no es degradés més l'edifici. Llavors hem aconseguit una subvenció del CRESO de 63.000 euros pel projecte executiu per l'obra i l'activitat que s'hi hagi de portar a terme, i el projecte està previst que el cost 99.000 euros. Hem parlat amb la Diputació i tenim el compromís que si poden a final d'any ens donaran els 37.000 euros restants. Bé, s'està treballant en redacció de projectes com la reurbanització de la vorera del carrer Maria Vivet. És una reurbanització que d'alguna manera és com un pla pilot, com que l'amplada ho permet. Hi haurà 2 zones, una que seria pel pas dels diferents serveis i l'altra per l'arbrat, perquè l'arbrat porta certes problemàtiques amb els serveis o invasió finques. Bé, ho hem d'anar treballant per buscar una solució òptima, perquè el que està clar és que necessitem l'arbrat, no volem un desert, volem un poble agradable per viure. S'està treballant amb la redacció del projecte del carrer Montserrat entre el carrer Gelec i l'Antoni Figueres
perquè està obsolet, porta molts problemes, el clavegueram no funciona. Llavors també l'actualització del carrer Doctor Vallès. El Doctor Vallès és, nosaltres pensem, un deute que l'Ajuntament té envers la ciutadania. Quan la Generalitat va traspassar la Nacional 152 a Tona, hi havia el que és l'actual carrer Antoni Figueres i Doctor Vallès. Va donar uns diners, es va arreglar l'Antoni Figueres. Es podia haver arreglat el Doctor Vallès. És evident que quan abans puguem fer-ho millor. Llavors el que és important és tenir el projecte, és un projecte que val molts diners, sobre 3 milions d'euros, i evidentment, com deia abans, necessitarem subvenció externa per poder-lo portar a terme. Però el primer és l'actualització del projecte, que això ho tindrem properament. També hem encarregat el projecte de remodelació de la pista de l'escola de l'Era, i llavors també amb el que seria planejament, el planejament que tenim al POUM està aprovat el 2011. Des del 2011 no s'ha desenvolupat cap sector. Al contrari, un sector es va deixar sense efecte, anava vinculat al balneari Ullastre perquè en el seu moment es havia pensat que es podria fer una macroactuació. Bé, es va veure que no, es va deixar sense efecte. Bé, com que això normalment correspon a l'iniciativa als particulars, no? Llavors des de l'Ajuntament el que sí que podem fer és donar suport, i ara sí que us puc dir que estem, tot i que és lent, però estem treballant amb els propietaris de l'ampliació del polígon industrial Gaules, estem treballant amb Estavanell perquè Estavanell els hi porti la xarxa elèctrica, perquè tenien pressupost d'Endesa i els hi feia inviable el sector, i Estavanell se'ls ajusta molt més a preus. Llavors, quan s'hagi construït una subestació elèctrica es podrà procedir a l'ampliació del polígon. S'ha aprovat ja inicialment un polígon d'actuació urbanística, el que hi ha davant del supermercat Dia, crec que és el número 7, ja tenen l'aprovació inicial del projecte d'urbanització i en breu tindran la del projecte de reparcel·lació. Per tant, properament també allà es podran construir fins a 60 habitatges. També estem parlant amb els propietaris d'un sector, el Pla Parcial Urbanístic 2 Carrer Balanyà, que està més enllà de l'Era, el que dona el límit del terme municipal, perquè és un sector que no s'ha desenvolupat perquè era inviable econòmicament. Llavors, l'Ajuntament hem fet gestions d'urbanisme, l'urbanisme està disposat a una sèrie de modificacions que el faci inviable, hem parlat amb la propietat i o bé serà el juliol o bé serà el setembre, tenim una reunió a la Comissió d'Urbanisme per acordar els termes, farem la modificació del planejament i un altre sector que es podrà desenvolupar bastant important també, que allà l'Ajuntament també tindrà una part important d'equipament i espai lliure. Hi havia en tràmit ja de la legislatura passada el pla especial del centre urbà, no és que hagi caigut, vull dir que es continua, però després de l'informe de cultura ens hi han fet afegir una part que va de la plaça de l'Hostal fins a l'Escola d'Era, el carrer Ceba, la part dreta, mirant cap a llevant. En fi, a urbanisme costa de veure els avenços, però es va treballant i suposo que, encara que sigui lent el temps, els resultats es veuran. Bé, passo la paraula a la Berta i després a l'Albert per temes d'obres i manteniment. Perfecte, Lluís, gràcies. Bé, primer de tot, bon dia, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte de valoració de mig mandat. Sobretot ha caigut en un dissabte al matí amb aquest sol, amb aquest goig que fa, per tant, gràcies. Bé, dit això, seguint parlant de, com deia l'alcalde, d'obres i manteniment, doncs des de l'àrea de manteniment hem impulsat diverses millores. Anualment hem anat intervenint en les millores de l'asfaltatge del nostre municipi. S'ha actuat a més d'una vintena de carrers, entre els quals hi ha el carrer Antoni Figueres, carrer Montserrat, la carretera de Manresa o l'avinguda Montseny. Aquestes actuacions d'asfaltatge de carrers és una tasca que desenvolupem periòdicament en aquells carrers que presenten més deficiències.
fruit del pas del temps, de les condicions meteorològiques i, per exemple, també de la circulació de vehicles, que cada vegada en tenim més a tona. També s'està treballant en la redacció de projectes com ara la reurbanització de la vorera del carrer Maria Vivet, com deia l'alcalde i explicava fa un moment, les millores del carrer Montserrat, el Jalec o el carrer Antoni Figueres. L'actualització del projecte del carrer Doctor Vallès, que també explicava l'alcalde, la remodelació del pati de l'Escola de l'Era de Dalt i un projecte que també des del nostre grup municipal vam presentar, companys i companyes de l'equip de govern, que era suprimir les barreres arquitectòniques, que per nosaltres és molt important. Passo la paraula al company, l'Albert. Hola, bon dia i benvinguts. Bé, com diem, és obres, urbanisme, és tot un grup bastant gran. Parlar últim vol dir que ja tothom ho ha dit bastant tot, però la feina està feta i ben feta, creiem, no? A mi només em quedaria apuntar dintre de tots aquests projectes que hem anat dient i hem anat anomenant. Alguns seran, com bé ha dit l'alcalde, com el Maria Vivet, més venint de la vessant d'arbres i de manteniment que poder de reforma per antiguitat o per què et toqués, perquè tenim problemes amb arbrats o tenim problemes de situacions. A part de tot això, nosaltres també estem ara actualment, ens trobem en licitació amb les obres i ampliació del cementiri. Una altra de les coses que també, encara que no ens sembli, el poble creix amb habitants, però també allò ens creix, ha de créixer el cementiri, per poder donar servei a tothom que ho necessiti. Doncs res, només ens quedava dir d'aquest espai de tots els nous projectes, que estem actualment ens trobem en fase de licitació de les obres per l'ampliació, 96 nínxols nous, i que les obres s'han d'acabar aquest 2025, vull dir que és una cosa que serà a fer ara ja en breu. Llavors, això, una miqueta remarcar aquestes coses. Bé, jo ara us parlaré, no hem fet gran cosa perquè és un tema molt d'actualitat però que presenta moltes dificultats a l'hora de fer-hi front, que és l'habitatge. L'habitatge, tots voldríem que hi hagués habitatge suficient perquè hi hagués una oferta, que tothom pogués trobar habitatge a un preu assequible, però és molt difícil. I podem treballar des d'urbanisme, com us he dit, tot i que és a llarg termini, perquè s'edifiqui els sectors on hi ha la previsió de nous habitatges, doncs hi fem el que podem, no? Llavors, altres accions puntuals, també urbanisme, estem fent la revisió del catàleg de masies. Fem la revisió perquè ara urbanisme permet més usos i fins i tot permet fins a 4 habitatges per masia. S'ha d'anar masia per masia perquè pugui conviure diferents generacions. Llavors incideix en l'habitatge també el catàleg de masies. Arrel del conveni que es va signar o innovació del conveni que es va signar la legislatura passada amb el grup Bonpreu, es facilita 2 habitatges a la plaça 1 d'octubre, la de l'Ajuntament, en principi per 15 anys, un per 2 persones, un altre per 4 o 5 persones, i ja està obert el període d'inscripcions i en principi les persones que se'ls adjudiqui hi podran entrar a partir del dia 1 d'agost. Llavors, com us he dit, esclar, amb el desenvolupament intentem facilitar el que podem el desenvolupament dels diferents plans urbanístics que comporten que hi hagi més habitatge. En aquest cas ja he comentat que hi ha el de davant del dia, el pla parcial aquest de l'Era, el carrer Balanyà. Llavors, un altre tema també que aquí hi ha alguna persona que ha participat, es van fer unes jornades d'habitatge cooperatiu i bé, a part de la informació en si va resultar molt interessant perquè va sortir, podríem dir, un grup motor que deuen ser 5 o 6 persones que necessitarien més persones
però bueno, des de l'Ajuntament intentem donar-los suport i necessitats que ells veuen, hem fet alguna reunió, bé, és una cosa, no? És un gra de sorra, però tot suma. Llavors també aquest any la Diputació ens ha concedit un recurs que és un estudi diagnòstic i estratègia. Fem estudiar les plantes baixes del carrer Barceloní Major perquè, bueno, per veure si podem lligar més usos, entre altres el d'habitatge, tot i que és un tema que no es pot parlar alegrement perquè porta a darrere molta història. Cada 100 metres d'habitatge requereixen 15 metres d'espai lliures. Llavors, si fas habitatge allà, has de tenir espai, la possibilitat de compensar-ho amb espai lliure un altre sector, en fi, s'ha d'estudiar bé. I llavors també perquè, evidentment, nosaltres volem mantenir el comerç local de totes, i llavors hem de vigilar que no sigui contraproduent. El millor és estudiar bé les coses i a partir de que tens bona informació prendre decisions. I en fi, és una àrea, l'habitatge, que ens agradaria que hi hagués molt habitatge, però és molt difícil des de l'Ajuntament. Però evidentment, ni que sigui difícil, la nostra voluntat és treballar-hi i que vagin sortint habitatges. Bé, ara torno a la Berta. Moltes gràcies, alcalde. Bé, parlant sobre l'espai públic, començo parlant i explicar-vos que som molt conscients que aquests aspectes com el manteniment dels nostres parcs i zones verdes, jardins, esdevenen preocupacions per a la nostra ciutadania, perquè així ens ho han fet arribar al llarg d'aquests mesos i anys. I és per això que sempre vetllem perquè siguin espais segurs, espais nets. El que fem és un bon manteniment, neteja més exhaustiva i també invertir en el que són els jocs infantils, l'ampliació i instal·lació del mobiliari. Per posar-vos un exemple, el parc de la plaça de l'Església Oi Albert, que s'ha fet molt bona feina i pares i mares que van amb la quitxalla així ens ho han transmès. Per exemple, també hem ampliat i millorat instal·lant un punt d'aigua al correcant del carrer Josep Ventura i també, per exemple, en la zona de la Canal hem millorat la il·luminació i el fer de la Canal, d'acord? També passant a l'àrea de pagesia, a parlar-vos que en el marc de la pagesia s'han millorat camins com el del camí del Verinal, per ser una actuació financiada per la Diputació de Barcelona i no per recursos propis. També s'han fet diferents actuacions, per exemple com el transport de fresat asfàltica a masies de pagès, que això ens ho van fer arribar als pagesos, que seria una bona idea poder portar aquest asfalt a diferents punts de les masies, perquè llavors els pagesos el que feien era, nosaltres els hi deixaven en un punt, ells ho recolleixen i els posen en les necessitats i especificitats que ells tenen a les seves masies. I això ho vam trobar molt important i vam estar molt contents perquè vam poder ajudar a diferents masies com el Vilar, la Granja Vinyets, Granges Saborit i Vall-llobera, el Corc, Camp Pinel, la Riera, Puigbonic, el Molí del Vendrell, Prat de la Barroca, la Coma, la Rovira, Fontordera i Masvila. Actualment estem treballant molt amb els pagesos per tot el que ens fan arribar i les seves peticions. També vam trobar oportú, com ho hem comentat també amb els companys i l'alcalde, de canviar els rètols de les masies de cases de pagès. No sé si molts de vosaltres quan hi passeu us hi fixeu, però realment els rètols estan malmesos i s'ha de fer una actualització d'aquests, perquè també a vegades hi ha algun cartell que no es pot arribar bé a la masia, o hem pogut anar in situ i veure que el camí no estava en prou bon estat, posar un altre cartell adequat en el moment i actualitzat. També a pagesia, com us ha explicat en Lluís abans, estem fent una fase d'actualització del catàleg de masies
i per aquest motiu ja està fet el treball de camp necessari per poder redactar la nova versió. També afegir que s'està aportant aigua a diverses masies en el sector del Vendrell i el Verinal, i aquesta actuació té un preu a l'entorn d'uns 200.000 euros. D'acord? És una àrea molt important, la pagesia, perquè tot i ser una àrea petiteta els hem de donar les gràcies sempre als pagesos per tota la feina esdevinguda en tota la vida, i per tant creiem molt oportú treballar aquestes peticions que ens feien arribar i fer aquestes actualitzacions que havíem de fer en aquest camp. Si sembla bé, No, res, fora bromes. No, dintre l'espai públic, com també... Sí, em sembla que també. Doncs això, dintre l'espai públic també, part de pagesia i tot el que anan explicant els companys, doncs no hi ha el manteniment general una mica de tot el poble, no? I una mica ha anat sortint a pinzellades, a vegades són coses que dius millores, per exemple, dintre de recursos humans, encara que hagi semblat una pinzellada, renovar l'equip de la brigada també ha estat una feina, perquè a vegades les situacions per nosaltres semblen fàcils, però el que porta a l'Ajuntament o una miqueta tot el sistema és una miqueta més difícil. Bé, doncs la intenció ha estat, ja que hi havia des d'un inici, poder dotar la brigada de personal més qualificat, no vol dir que el que d'abans no sigui, sinó diferent, perquè com tots hem dit, necessitem tenir un manteniment més exhaustiu de les nostres instal·lacions, com pot ser aquesta o d'altres, amb la qual cosa igual necessites personal de brigada que sigui més tècnic a l'hora de donar-nos un cop de mà amb les plaques solars o amb llum, amb calefaccions o amb el que sigui. Doncs això és una miqueta on estem en aquest procés. Això ens ha provocat un petit forat d'un temps que hem estat amb 2 persones menys. Quan tu tens 6, un 33% també se'ns ha notat. Això ens ha fet reaccionar amb diferents accions i bé, hem creat noves borses en la qual cosa necessitem ajut de jardineria o això externs. Hem creat uns sistemes per poder, quan tinguem necessitats, com pot ser aquest moment, poder-nos ajudar en aquest tipus d'accions. Com també ens ha explicat en Lluís, també de passada, dintre de l'arbrat sempre hem intentat que l'arbrat també sigui sostenible, com tot una mica, no? Perquè, esclar, el que no podem anar repetint és que arbres que poder no ens donen tots els beneficis que nosaltres volem, doncs anar-los mantenint i anar-nos gastant els diners. O sigui, els arbres també haurien de ser una miqueta sostenibles. Això què vol dir? Que podar, sempre podar, llavors això ens dona malura, llavors hem d'ensulfagar, llavors els arbres es moren perquè no estan bé. Bé, en fi, dintre d'aquests 6 anys, perquè això no ve d'ara, doncs ja tenim un llistat dels arbres que aquí torna passant dels 3.000. Entenem entre tots que poder 3.000 pot semblar un gran número, que poder val més 2.000 de bons que 3.000 i molt així. Llavors a vegades ara poder tenir la sensació que estem tallant molt i no estem replantant. Vull dir, a vegades això m'ha arribat. Una miqueta també és per el mateix que diem. Primera cosa, el que hem de fer és valorar les voreres per tenir una bona accessibilitat, que tots també la veiem molt clara, i clar, ara tu veus en molts llocs un arbre que tapa tota la vorera, pràcticament no pots passar ni amb un cotxet ni res. Bueno, de moment el que hem de fer és poder, si a més l'arbre, com en molts llocs hi és, doncs està mort o bastant malalt, doncs és millor treure i de moment tapar per no entrebancar-nos. Llavors el pròxim pas, i aquí ve una miqueta el que dèiem, al Maria Vivet hi ha un projecte perquè els arbres que hi ha allà, tot i que dintre de ser una vorera de les amples, que per això també l'hem pogut triar en aquest punt, doncs farem un projecte, o s'està fent, per poder gaudir d'arbres dintre de Tona, i en aquest punt ens permetrà primer fer una barrera perquè les arrels no siguin intrusives cap als veïns, com ja ens hem trobat,
que puguin malmetre murs o puguin malmetre la vorera, doncs crearem barreres perquè les arrels doncs, no siguin intrusives. Llavors, triar un model d'arbre que sigui més adient. A vegades, antigament, pel que sigui, doncs es triaven, per exemple, jo que sé, plataners. Plataner pot ser un gran arbre, però poder no és el més adient. També ara és un arbre que provoca moltes al·lèrgies, hi ha molt de pol·len, hi ha molta gent que té problemes amb tot això, i també és un arbre que llavors doncs, la fulla és molt gran, és de gran port, o sigui, creix molt en l'aire. Actualment també Tona, nosaltres i els veïns, tothom aposta per plaques solars, i això a vegades també provoca que el veïnat digui, ostres, jo m'estic posant les plaques, i el plataner aquest no les tapa, doncs sembla que no, hem de buscar l'encaix. Doncs una miqueta buscarem l'encaix, per exemple, amb aquesta primera prova pilot dintre el Maria Vivet, i a partir d'aquí això ens farà que puguem tirar endavant amb altres carrers que veiem necessitat. No serà una feina, com diguéssim, ràpida, perquè això voldrà dir que ens haurem d'entendre tots, veïns, els arbres i una mica tots, no? Perquè, esclar, igual amb una vorera d'un metro no hi pot haver-hi un arbre, però si perdem una plaça de pàrquing poder pot haver-hi l'arbre. Llavors haurem de crear per aquest cantó, però bueno, això anirem fent. Llavors, dintre d'aquestes millores d'arbrat, el que siguem preparat per ara aquest final d'any doncs són uns 130.000 euros, perquè hi havia, degut a la sequera, com també ens ha explicat en Josep, doncs hi ha hagut molts baixes en els arbres que han passat a ser perillosos i s'han hagut de tallar. Llavors, doncs, en principi hem preparat aquests 130.000 euros per poder tallar arbres malmesos, i alguns es replantaran, els que tinguem clars que hi queben i tal. Probablement canviarem alguna espècie o classe d'arbre perquè sigui més favorable per nosaltres, perquè el que a vegades crea més pungó, l'altre, jo què sé, doncs el fruit que cau taca molt i és una miqueta, bueno, que no és el més adient poder, no? Doncs bueno, i aquí estem. Això ara no serà ni molt ni menys una solució definitiva, però bueno, és una bona primera passa i tirarem endavant per aquí. Bé, a continuació torno el micro a en Pep, que ens farà balanç sobre l'àrea de seguretat ciutadana, civisme, mobilitat i protecció civil. Miraré de ser breu, que es va fer tard i tothom, encara hi ha persones que no han parlat. De seguretat ciutadana, civisme i mobilitat, 3 pinzellades. Hi ha hagut un paquet d'actuacions, és una àrea que potser costa de visibilitzar. Jo m'hauria de destacar que a l'àrea de seguretat ciutadana hem continuat fent la formació dels agents. De fet, dilluns passat es va tornar un agent de l'escola, per tant ja ha fet la formació per ser un agent de policia. Després destacar que hem fet millores reordenant i millorant zones d'aparcament. Podríem parlar del carrer Jaume Balmes, foment i zona esportiva, sobretot en places de persones amb mobilitat reduïda. I això sí que m'hauria de destacar-ho, perquè serà en breu, al ple del mes de juliol aprovarem una nova ordenança de civisme i convivència ciutadana, on s'ha treballat molt tant des de policia com des d'equip de regidoria i penso que s'ha fet molt bona feina, hi ha participat la policia, també el jutge de pau i de més, i la intenció és aprovar-la al mes de juliol. Penso que és una eina que ha de servir com, per exemple, per donar mecanismes a la policia per poder fer millor la seva feina. També estaríem parlant, per exemple, dels patinets que han aparegut i que no sabem molt bé com controlar-los. També m'agradaria destacar en l'àmbit de seguretat ciutadana que estem acabant d'implementar una plataforma integral per a la gestió eficient i segura de les càmeres de videovigilància. Penseu que s'han instal·lat càmeres al polígon, en diferents accessos del poble, a l'administració pública tot es fan licitacions amb lots petits, i ara bàsicament el que estem fent amb personal propi i amb una plataforma integrada, penso que molt apropiada, doncs ajuntar-ho tot per tal que la policia pugui fer aquesta gestió de les càmeres més eficient. A continuació, balanç sobre les àrees d'educació, patrimoni, drets socials i cohesió. La Mia. Bon dia a tothom.
Bé, el balanç d'aquests 2 primers anys, començo per educació, hem tingut un objectiu clar, que era garantir que cada infant i jove tingui les mateixes oportunitats, independentment del seu context social, econòmic, i això sempre de bracet amb la comunitat educativa en tots els centres del poble. Hem apostat per vehicular els recursos culturals i socioeducatius del municipi com una eina educativa, reforçant el paper de l'entorn i el patrimoni com a part activa del projecte educatiu. Alhora hem donat suport a les escoles per garantir els serveis de qualitat a totes les edats i en diferents àmbits de formació, des de l'educació infantil, des de 0-3, fins a la d'adults, amb l'escola d'adults. Un dels projectes destacats aquest període ha estat la redacció i creació del Pla de Lectura de Tona, una iniciativa pensada per millorar l'accés a la cultura i fomentar l'hàbit lector com a pilar educatiu fonamental de tot el nostre poble. També hem fet créixer els pressupostos municipals destinats a manteniment i inversions als centres educatius, tal com dèiem, que han millorat les finances i hem millorat gairebé el 50% del pressupost de manteniment de tots els edificis educatius. Amb actuacions sobretot concretes amb la millora que es va fer al pati de l'Escola de Dalt, que és un espai que volem transformar en un entorn educatiu, viu i inclusiu. Seguirem donant suport als projectes que emmarquen la tasca de la Regidoria d'Educació i que complementen l'acció educativa del municipi, l'Escola de Música, la Finestra, l'Espai de Formació per Famílies, el projecte de benestar emocional per joves, el Respira Jove, el CISLA Ludo, la Biblioteca, com a agents claus en la construcció d'una educació viva, oberta i inclusiva. Finalment, estem impulsant una nova etapa per l'Escola d'Adults, orientada a una proposta de formació més adaptada als reptes actuals i a les necessitats reals de la ciutadania. Si parlo de patrimoni, diria que durant aquests 2 últims anys al Camp de les Lloses, la regidoria de patrimoni i l'equip d'alcaldia hem treballat en la conservació, difusió i dinamització del patrimoni tonenc. Les accions que podem destacar hem treballat per salvar el balneari Ullastres. Hem continuat aprofundint en la memòria històrica i democràtica del municipi i treballar per fer-la encara més coneguda entre la ciutadania i les escoles. Hem actualitzat la informació de les diferents rutes de patrimoni de Tona, històric, l'artístic, l'arquitectònic, la natural, l'urbà. Hem divulgat el patrimoni i la història del poble, els ibers i els romans, el poble medieval, el modern, el contemporani, l'estiueig, els balnearis. Hem ampliat de manera participativa el mapa de patrimoni de Tona, que els centres escolars i la ciutadania hi han pogut fer arribar les seves aportacions. I s'ha continuat amb el procés de museïtzació i visibilització del jaciment i el Museu del Camp de les Lloses. D'aquí destacaria la consolidació estructural del balneari Ullastres, també que hem treballat per tancar la ruta de memòria democràtica i que s'ha fet tot d'accions a les festes majors per poder conèixer part de la ruta a cada festa major dintre del programa. Hi ha visites culturals lligades amb la ruta democràtica. També s'han ofert aquestes visites a les escoles i a gent interessada per conèixer-ho. També ha estat possible cloure l'espai de memòria dedicat a Marcelino Bagaria, supervivent del camp de concentració de Mauthausen, amb la col·locació d'una de les llambordes Stolperstein a la part de l'artista Gunther Demnig al carrer del Fustaret, davant de la casa on va viure. S'ha treballat en la dinamització dels valors del Camp de les Lloses per mitjà de l'execució de 2 fases de la nova museografia, que milloren la museïtzació del jaciment com també l'exposició permanent de les col·leccions. I des de la Regidoria de Patrimoni al Camp de les Lloses s'ha continuat programant activitats per fomentar el coneixement i la difusió del patrimoni local. Destaquem la participació en l'elaboració del mapa de patrimoni, així com les visites guiades, la presència a la festa major, a les festes com Festa Major d'Estiu, la Tona de Màgia, la Joc-Joc, i sense descuidar les propostes divulgatives del Dia Internacional dels Museus o de les Jornades Europees del Patrimoni, ni tampoc les píndoles culturals o els cicles de conferències. I si parlo de drets socials i de cohesió, des de la regidoria hem treballat intensament per estabilitzar i reforçar els serveis que garanteixen els drets socials bàsics, la igualtat d'oportunitats i l'atenció a les necessitats socials dels diversos col·lectius del nostre municipi, amb un treball coordinat i constant amb la Mancomunitat La Plana. Hem donat suport a les beques i ajuts socials per garantir l'accés als serveis i equitat educativa.
Hem enfortit el Servei d'Intervenció Socioeducativa, el SIS La Ludo, impulsant accions per prevenir l'exclusió social, especialment entre infants, joves i les seves famílies. Destaquem la col·laboració establerta amb l'agrupació de jubilats, que desenvolupen una valuosa tasca de dinamització social i comunitària dintre de la sala de Can Codina. Hem organitzat una jornada de reflexió sobre com volem envellir a Tona, amb l'acompanyament de l'experta Lourdes Bermejo. Aquesta trobada ha permès definir accions concretes per atendre les diverses necessitats de la gent gran i ben aviat s'oferirà un catàleg de serveis per atendre la gent gran que vol envellir a casa amb els suports que siguin necessaris. Alhora, hem continuat amb el seguiment i el treball sostingut amb els serveis adreçats a aquest col·lectiu, com la residència i els pisos tutelats, i hem consolidat la coordinació amb les 3 residències del municipi. També s'ha afavorit l'accés de les persones residents a l'oferta cultural del poble, acostant la programació als seus espais habituals. Finalment, s'ha reobert el centre de dia, un recurs clau per promoure el benestar i l'autonomia de la gent gran. S'ha consolidat la col·laboració amb el centre de salut per impulsar la prescripció social com a eina de promoció del benestar i s'han posat en marxa iniciatives com el programa Fórmula B50, que inclou propostes específiques de salut i benestar per la gent gran. En l'àmbit de l'acció social s'ha incrementat fins a 12.000 euros el suport a l'Associació de Voluntaris per la gestió del rebost solidari, un recurs essencial per donar resposta a situacions de vulnerabilitat, i s'ha generat un conveni nou amb l'Associació de Sords. S'han creat espais de treball amb els agents socials de persones nouvingudes, amb l'objectiu d'apropar-nos i co-crear accions que fomentin la vinculació i la projecció social dins la comunitat. Continuem treballant des de la proximitat, la coordinació i la responsabilitat compartida per construir una Tona més cohesionada, inclusiva i socialment més justa. Gràcies. No faltarà esports encara. Però serem ràpids en aquesta recta final. Res, de l'àrea de participació, comunicació i transparència, si us sembla començo primer per participació, que bàsicament el paradigma en què ens trobàvem era que després de que l'anterior mandat tornéssim a situar la participació ciutadana al poble de Tona a la primera plana, el repte que teníem en aquest segon mandat era consolidar aquesta participació i sobretot també ordenar-la perquè els ciutadans i ciutadanes se la sentissin seva i no cansar tampoc a la població amb tots els processos participatius, sinó que poguessin tenir una continuïtat al llarg del temps i també buscar tots aquests mecanismes perquè la ciutadania se sentís cridada a participar i sobretot participés. Això ho hem fet amb diverses actuacions i sobretot també tot coordinat amb la Comissió de Participació Ciutadana. La principal novetat és que la realització dels pressupostos participatius en comptes de ser anual va passar a ser de forma bianual i que per tant un any votem les propostes i l'any següent tenim tot l'any per poder-les executar i es va realitzar ja la primera edició en els pressupostos participatius 24-25 que van tenir un èxit bastant notable de participació, el més elevat de la història de Tona amb un 7,74% i ara ja estem executant aquestes propostes que es van votar l'any passat i els següents pressupostos els realitzarem l'any que ve, el 2026, i s'executaran les propostes l'any 2027. També s'ha realitzat un impuls del Consell d'Infants conjuntament amb la regidoria d'Infància, de Drets Socials i Cohesió, que ha portat també a un treball que s'està realitzant i que presentarem i es realitzarà a partir del setembre, que són els primers pressupostos participatius infantils, que també creiem que és una eina molt important i que ens dotarà com a poble d'una generació de pressupostos participatius intergeneracionals, perquè tindrem els infantils, tindrem els juvenils d'Ancrea i els generals. I també creem aquesta cultura de la participació des de ben petits i eduquem a la ciutadania a participar en els afers que ens afecten com a poble. I el gran repte que tindrem també a participació és l'impuls de les regidories obertes, que ja vam realitzar l'anterior mandat com a proves pilots, en aquest cas per actes concrets i per regidories concretes que ens afectaven, i estem treballant en un projecte d'obertura i escolta ciutadana dels regidors i regidores i l'alcaldia amb la ciutadania, que també preveiem presentar
amb el nou curs el mes de setembre. Perquè fa a la comunicació, bàsicament és el gran repte de que l'acció de govern i tot allò que afecta la ciutadania i que podem aportar des de l'Ajuntament arribi als ciutadans i ciutadanes, i en aquest cas hem seguit treballant tots els projectes que havíem engegat a l'anterior mandat, però també hem obert nous canals i formats. En aquest cas hem obert un LinkedIn, hem obert un TikTok i sobretot ens hem centrat en crear nous continguts, sobretot basats en l'audiovisual. Aquí, lligat en aquest fet, que també és compartit amb joventut, obrirem un espai de vídeo, ràdio, streaming aquí a l'espai Muriel Casals, que també serà una eina més per fer arribar informació a la població i que també la població pugui crear contingut des d'aquest espai. I el que també considerem més important i ambiciós, que ja ho vam també incorporar a la modificació de crèdit, és una nova web municipal i una aplicació de poble per renovar-la, fer-la més accessible i que ens dotem de tots i totes d'aquesta eina per millorar la comunicació municipal amb la ciutadania. I finalment, pel que fa a la transparència, esmentar que s'ha mantingut durant els 2 anys de mandat el segell Infoparticipa amb un 98% d'assoliments en els objectius, que valora la qualitat i transparència de la comunicació pública local i que també és destacable perquè és el 9è any consecutiu que l'Ajuntament obté aquest guardó. Passo doncs a joventut. A joventut, a part de desenvolupar tots els projectes d'assessorament juvenil que realitzem des d'aquí a l'espai Muriel Casals ja des de l'anterior mandat, que van lligats evidentment als assessorament laboral, a la salut mental, també amb els projectes que ja ha comentat la Mia anteriorment. També ens hem centrat molt en la participació ciutadana dels i les joves i aquí ho hem desenvolupat en 2 elements. Consideració d'any CREA, els pressupostos participatius joves, que són una escola d'implicació amb el poble i que ja s'han consolidat en el panorama juvenil del nostre poble, i també la realització per primera vegada de la jornada Veu Z, que va ser un espai de trobada de la joventut per debatre també nous projectes i quines són les necessitats de la joventut de Tona. Pel que fa també a la Festa Major Jove, també s'ha consolidat aquest espai Muriel Casals com a centre referent i de fet també ara hem incorporat també en la modificació de decret una millora del perímetre del mateix. També hem considerat les barraques i ja també estem pensant en nous models per fer-los avançar de cara a l'any que ve, que també sigui sostenible la realització de la Festa Major Jove. I també comentar aquest espai de ràdio i streaming que realitzarem aquí també, perquè també esperem que els joves també siguin un puntal de la creació de contingut en aquest nou espai. Cedeixo la paraula a la Judit, que començarà amb cultura i ho farem conjuntament. Gràcies, Quiu. Ho fem entre els dos perquè com que som 2 regidors, oi? No som 3 o 4 com ells, però... Bé, cultura. Per fer-ho així ràpid, el que volem a cultura és acompanyar a les entitats. I per què? Perquè ja en tenim tantes que no cal que fem gaires invents, sinó que només ajudant i donant suport a les entitats que ens fan tantes festes i tants actes, això ja ens omple bastant el tros. De fet, no sé si heu vist aquest díptic que tenim editat, on hi ha totes les festes de l'any, hi ha 2, 3, 4 cada mes. Ho dic perquè a vegades la gent diu que a Tona no passen coses. Coi, vine al nostre costat cada cap de setmana i veuràs si en passen. Ho dic perquè a vegades les coses costa de veure-les quan les tens aquí davant. Aquest suport s'ha complementat amb un nou sistema de subvencions. S'ha comentat una mica abans. Hem canviat els criteris per tal de fer més homogeni, diguem, la quantitat que acaba arribant a les entitats i que són necessàries, tot i que minses, segur, però són necessàries pel seu funcionament. Un bon exemple d'aquest acompanyament a les entitats és que tenim, sabeu, nova associació de gegants de Tona. Ja teníem una incipient colla l'any passat, que ja fa un parell d'anys. Aquest any ja podem dir que s'han constituït amb associació i per tant tenim una nova associació. Per altra banda, tots aquests actes que ja fem des de Tona es poden complementar i es complementen amb tot allò que passa també arreu de
si podem, quan més quilòmetre zero sigui, millor. Per tant, a nivell comarcal o bé de provincial o de Catalunya. Per tant, el que potenciem en tots els actes és això, que vingui gent que faci coses, les que siguin, però a territori. Correcte, una mica per acabar de complementar el que comenta la Judit, això, a part també de tenir aquesta programació duta a terme per les pròpies entitats del municipi, també hem mirat de, sempre que s'havia de realitzar algun tipus de contractació artística, mirar que sigui el màxim diversa possible pel que fa a les arts escèniques, sigui música, literatura, etc. I també, sobretot, tirar de territori, i aquí un dels punts que també podem explotar és l'impuls del cens d'artistes locals que ja es va iniciar el següent mandat i que també hem de continuar donant-hi recorregut, i també que també seguirem treballant, i és un projecte que tenim al PAM i que també ens han donat una subvenció per realitzar-lo, és la realització d'una residència artística, que en aquest cas la lligarem a l'art mural i que també realitzarem en els pròxims mesos. I també un altre dels grans reptes que tenim és la recuperació del llibre de Tona, després de que les anteriors persones que se n'en cuidaven han deixat aquest càrrec, però creiem que és important i treballarem també per recuperar-ho. Simplement també per destacar accions destacades, comentar, que també ho ha comentat la Judit, que s'ha donat impuls a la Fira Joc, però també al festival Una Tona de Base en la seva versió més popular, acostant-la també més a la vessant de carrer. I finalment també s'ha donat continuïtat al cicle de teatrets d'Osona amb aquesta programació, com amb aquesta mirada de quilòmetre zero que hem comentat, i finalment també estem realitzant millores a la sala La Canal. Bé, i per acabar ja l'últim balanç que ens queda de l'àrea d'esports que ens ho fa l'Albert. Bé, mirarem de ser més ràpids si podem. D'entrada podem dir que ja fa 5 o 6 anys el que és la part d'esports a Tona estem, com diem, on fire. Vull dir, tenim unes entitats molt potents que estan fent una gran labor, i com ben explicat la Judit i en Guiu, nosaltres des de l'equip alcaldia l'únic que podem fer és acompanyar-les, no cal fer gaire cosa més perquè elles ja treballen i fan, i nosaltres les dotem de tot el material que podem per millorar. Com Pep ja ens ha comentat, per exemple, una torre nova d'il·luminació al camp d'herba natural, substitució de les tanques de la pista número 1, substitució de les cistelles de bàsquet al Parc Roqueta, millores a l'equip de megafonia cobertes al vestidor, el canal desbordant de la piscina municipal, i dintre de les poques coses que poder nosaltres organitzem com a equip alcaldia, intentem cursos d'orientació familiar, hem fet el que és el Fórmula Més 50, que també ens ha explicat la Mia una mica, les activitats d'estiu que tenim pròpies, com pot ser l'Agua Gym, coses aquestes, que està tot ple, que està funcionant molt bé, el cicle de passejades que fem també normalment. I bé, dintre de les millores així grans, dir que dilluns, si Déu vol, ens trobem ja per el que aquest any ens queda com a feina gran per acabar aquest any, que és el canvi de l'herba artificial del camp de futbol de gespa artificial, que això en breu ho farem. Res, una miqueta això, millores de les instal·lacions, sobretot acompanyament a les entitats que són les potents i ens estan fent que Tona vagi aquest any una altra vegada a la Xina, per exemple, i res, i ajudar i a potenciar el que podem. Gràcies. Bé, ja per tancar, dir-vos que si quantifiquem el que portem fet del PAM, estem a l'entorn del 40%, i que, com s'ha dit, el mes de maig vam aprovar una modificació de crèdit, 1.900.000 euros, 1.300.000 que venien de romanent, i preparem una modificació de bé pel setembre, i amb aquestes dues aportacions econòmiques comptem que el que queda d'any 25 i el 26 ens acostarem bastant al 100%. Res més, agrair-vos la vostra presència i acompanyament, dir-vos que per nosaltres aquesta rendició de comptes no només és una obligació, sinó que ens ho agafem com un compromís que fem amb transparència,
participació i diàleg. Seguim i seguirem treballant amb il·lusió i responsabilitat per construir col·lectivament una tona millor. Dit això, ara ja per acabar, si algú de vosaltres ens vol dirigir alguna pregunta, obrim el torn de preguntes. I quan s'acabi no marxeu, que hi ha un petit aperitiu. Per tant, qui vulgui fer alguna pregunta? El de l'apartat d'ampliació de cementiri, jo pensava que hi havia un pla de multireligiós, si ha quedat aparcat o continua. No, de fet avui passem comptes una miqueta del que ja portem fet, entre cometes. Això està dintre dels projectes, com tu bé dius, hi ha intenció de fer una sala multiconfessional i tota una millora gran al cementiri. El que sí que ja tenim licitada, per exemple, és l'obra de l'ampliació interior, dintre de l'interior del cementiri actual, crear unes files més de nínxols, perquè hi havia la necessitat de poder-ho realitzar. Aquesta millora que parlaves tu també va mitjans amb la Manco i és tota una possibilitat que ara en Lluís ens acaba de puntualitzar. Bé, això ho està treballant la Mancomunitat. El compromís que hem adquirit l'Ajuntament de Tona és facilitar-los el terreny. Just abans del cementiri, a la que passem del pont de la C-17, hi ha un camp. Aquell camp està qualificat com equipament funerari. Llavors, la Mancomunitat hi està treballant, nosaltres també, amb el que ens puguin demanar, estem a l'espera de resposta de que s'hi pugui fer un crematori. Això ens ho han d'assegurar. Però la Mancomunitat treballa per fer sala multiconfessional, sales de vella, crematori, oficines, aparcament pels vehicles i llavors un petit espai de venda de plantes i també per màquina o així de bar. Però ells treballen l'horitzó 2027. El nostre compromís és que al moment que ells ens diguin anem, els hi cedirem el terreny. Estem en negociacions amb els propietaris per si ens posem d'acord per adquirir-lo, però si no, com que això està qualificat com a equipament, ho podem passar per un ple, declarar urgent i necessari i ho podem ocupar i consignar els diners amb els que ho tenim valorant nosaltres i a posteriori ja es discuteix el preu. Hi ha una altra pregunta. Perdoneu, que estic d'allò, però ara que estic aquí ho aprofito. Doncs és per la qüestió de patrimoni. Si la intervenció tant temps esperada, somiada, Pol Roqueta, salut, hi ha alguna intervenció que dignifiqui? Pensat en aquests 2 anys que tenen, perquè no es mou. No tenim el Pol Roqueta i la salut. Aviam, no, però sí que hem parlat de que tenim encarregat que ens facin un pla d'equipaments i amb el pla d'equipaments sí que ha de sortir quin ús podem donar-li a l'ermita de la salut. El que no hem fet és respecte al Pol Roqueta. Això ho poden anotar de l'àrea de patrimoni i parlar-ne. Alguna qüestió més? Bé, si no hi ha més qüestions... Sí? De neteja no n'heu parlat. Jo penso que el poble molt net no està. Puc arribar. De neteja. Llavors, això, la qüestió dels arbres, també s'han tallat arbres, el que dèieu, que amb les ceres que són molt secs, sí, d'acord, però hi ha ceres bastant amples que també s'han tallat, s'han tapat la cera, que vol dir que allà ja no sé com no plantar. Al carrer Major s'han tallat un parell d'arbres, no s'han tornat a plantar. El jardí del carrer Major està fet una porqueria. Amb l'experiència del carrer Major es va fer el de la plaça, que també s'ha aixafat.
No sé, jo penso que això s'hauria d'arreglar d'una manera o una altra, perquè el carrer Major fa què? El per terra. Bueno, per exemple, el que tu parles del carrer Major, que és just allà davant de... Què hi ha allà? El problema principal que tenen allà els arbres, que ja els vam replantar l'altre mandat, és que allà el terreny que hi ha, com veu veure picant allà a Orient, és tot pedra. O sigui, allà l'únic que fa és que es podreixen. Per què? Perquè quan plou queda l'aigua allà dintre. No hi ha un... Els que hi ha fa molts anys que hi són i viuen bé. En principi, els que es moren, el problema és que allà hauríem d'arreglar-lo de terra, que seria fer, no sé, un desaigua, però clar, és tot pedra allò. Llavors aquí hi ha dubtes de ben bé què hi podem fer, perquè el problema que a vegades ens sembla d'un arbre, tots el passem i dius, oh, l'arbre es veu bé, però llavors tot plegat cau. Ostres, no semblava tan malament. I això, per exemple, el tècnic, bueno, dintre de l'ara de l'equip que tenim de jardineria, que aquest any doncs hem pogut acabar de constituir, hi ha el tècnic, que és el que ens fa les valoracions de la perillositat d'aquests arbres. Llavors, en principi, a la plaça Major, si heu vist, n'hem plantat, però el primer que es va tenir que fer també en aquelles obres d'allà de la plaça Major és fer tot un sistema per poder treure l'aigua, perquè tot aquell cantó d'allà és tot pedra i és molt difícil. Llavors aquell d'allà sí que, com que fèiem la plaça Nova, ens va anar bé per poder fer un projecte i poder fer tot el que és un sistema de desaigües, que clar, això ara aquí tu sobre ho veus només el que és l'acabat i no es veu, però va ser una de les coses cares per poder tenir els 4 o 5 arbres que hi ha a la plaça Major. A l'entrada ja també vam intentar posar els parterres aquests seguits, que és el millor perquè puguin viure bé els arbres. L'únic que sí que ens estem trobant que a vegades és difícil, com ho diríem, frenar la gent el pas per allà dintre. I ara la pròxima millora que hem de fer és intentar ballar-ho, perquè si no la gent passa per sobre. Vam plantar-hi plantes, vam plantar-hi coses i la gent ho xafa. Llavors ara hi farem uns tancats amb unes baranes que mirarem que no siguin ni prou altes perquè quedi llets ni prou baixes per ser perilloses. Haurem de mirar exactament com aquí posem, que estem en aquest punt, però per això, per intentar que aquests parterres que hem posat en allà doncs ens puguin durar, perquè ja l'hem replantat 2 vegades. Una miqueta ens passa com amb totes les torratxes del carrer Major, que cada any les replantem, cada any intentem d'allò, però és molt difícil. No els replanteu cada any? Bueno, jo et podria ensenyar-ho. Ja he vist. Sí, les arrenquen, ens han pres les plantes, les fan servir de cendrer, les fan... Sí, d'acord. Les han tombat, vull dir, de tot hem tingut. Sí. I, bueno, principis com tot. El jardí aquell també s'hauria d'arreglar d'una manera o altra. Jo ja entenc que la gent ho xafen, però allò s'hauria d'arreglar perquè fa molta pena. El jardí del carrer Major, vull dir. Sí, però ja ho ha comentat l'Albert. No, el que s'ha de fer és treure-ho. Perquè si aparques el cotxe i surts, és que allà... ho xafes. D'acord. Per tant, no... Només està bé el tram de Can Segurit. Per què? Perquè la gent, quan ve diu la Judit, no hi passa. I aquest és el gran tema, D'acord. No, això estic d'acord. Però s'hauria d'arreglar perquè hi ha els tubos del rec... Arreglar o treure. El dubte està aquest, arreglar o treure. Perquè el que comentava l'Albert i en vam parlar d'ecologia i territori, nosaltres també la plaça el mateix. Fer-ho d'una altra manera, que aparquen els cotxes, que la gent pogués baixar del cotxe... Només la manera de tapar-ho o ficar-hi, el que està comentant l'Albert, no sé si ho has sentit, és aquest típic barra forjada, que és a dir, tens un ferro forjat, que això es fica en alguns parcs de Barcelona, però clar... Això allò no ho pots posar allà. No, el que comenta l'Albert, o hi poses això o ho tapes i no hi ha vegetació. Per tant, el que dius de plantar arbres no és compatible. O ho tapes o hi fiques aquestes tanques, que és el que fiquen a molts parcs de Vic, Barcelona i companyia. Aquest típic ferro forjat que sembla un nus... Sí, al carrer Major això no pot ser. Sí que ho pot ser, perquè llavors t'obliga a vorejar, no? No, però passes que és el cotxe allà i no... No, ja hi ha accessos per anar a la llibreria, sí. Per fer el respecte. No va bé. Per tant, s'haurà de tapar, doncs. Però es tapa perquè hi ha incivisme i la gent no fa la volta. Estem tots d'acord o no? Vale. Un segon, seguint en aquest fil, comentaves de neteja viària, jo... És que si farà mal a algú, perquè la gent baixa del cotxe, gent gran, passen per allà... Bueno, jo com que visc allà davant ho veig i és un drama aquell carrer.
Bueno, un drama, jo també he viscut 30 anys, conec perfectament el carrer Barcelona i Major. Bueno, El drama no és seria de el tros aquell és un drama. És un drama perquè Perquè trepitja la això. gent gran Ha de sortir del cotxe, ha de fer un pas per sobre d'un graó. Evidentment, no és una barrera arquitectònica. Sí, exacte. Sap greu perquè seria molt maco un jardí, però és que no hi pot ser-hi allà. En fi, que es va provar i els arbres no hi viuen i això, també hi havia herba artificial, perquè es pogués trepitjar. Jo crec que allò al final acabarà sent un... Te parlo. Sí, Que sap greu, suposo que però... també hi haurà molta gent que ens criticarà o dirà que tapar el verd, això. No Haurem de ser pràctics. No ho crec perquè allà és evident que el jardí no funciona. I la neteja? Llavors una altra cosa. No, un segon, no hem pogut respondre a la neteja. Puc parlar de la neteja? Sí, tant. Gràcies. Jo només comentar, és un tema que mai acabes la feina. Jo, com a tonenc des de fa anys, cada vegada hi ha més incivisme. Ja hem comentat aquí que el ple de juliol s'aprovarà una nova ordenança de civisme i convivència ciutadana. És una eina que pot permetre, amb algunes coses, tristament sancionar les persones que et direu, oi, per què s'ha... Bueno, jo soc de les persones que penso que no s'ha de sancionar, però hi ha un perfil de gent que només cometen incivisme i que hi ha una despesa pública molt elevada. Per tant, dues coses. S'aprovarà aquesta nova ordenança de civisme. Comentar-vos també que el servei de neteja viària el tenim delegat en la Mancomunitat La Plana, que té un cost anual de 200.000 euros. Si ens equiparéssim amb Tardell, però de molta diferència, hi ha molt més servei de neteja viària a Tona que a Tardell, com a exemple, dels 12 pobles mancomunats en destaca un de la nostra magnitud. Hi ha un nou responsable de l'àrea de medi ambient de la Mancomunitat La Plana i l'1 de juliol s'incorpora una nova tècnica de medi ambient a Tona. Jo la meva intenció és redefinir una mica aquests circuits de neteja viari perquè m'entengueu. Què ens passa? Cada vegada hi fiquem més diners. Ara, bueno, no he comentat, la Manco licita en breu, la setmana que ve, una nova màquina que també ens prestarà servei a Tona, que penso que pot jugar un paper important, sobretot en èpoques de tardor i de més. Però clar, ens trobem que si reforcem la neteja del centre del poble, tu dius al centre, vale? En general, En general, sí. En general. Però clar, perquè en general... Aquests carrers per aquí, això no es fa al centre. No, però són molt transitats. Deixa'm acabar. Vaig per aquí, És a dir, si tu fas aquest circuit, que és la zona esportiva, piscines, entitats i de més, com bé dius, Jaume Balmes i de més, però ens trobem que si reforcem aquí, clar, els dies de la setmana són els que són, els diners, com sabeu, són finits. No podem fer moltes coses, però hi ha un límit. Llavors hi ha queixes, per exemple, ho poso com a exemple, de la zona de la Suïssa, carrer Canigó, zona Garden. La ciutadania es queixa perquè han passat, de fet tardem 18 dies a fer la volta al poble, a tots els carrers del poble. Si reforcem el centre, llavors ja no tardem 18 dies, tardem molt més. La gent es queixa perquè hi ha fulles als carrers. Clar, la pregunta que us faria a tots és: molesten les fulles o molesten els papers? A mi molesten els papers, però hi ha gent... No. Hi ha gent, si tu visquessis al carrer de la Suïssa, et queixaries del que comentava l'Albert, del pol·len, de les fulles del plataner, que si no hi som a temps, a l'hivern s'humitegen i rellisquen. Per tant, és aquest equilibri de reforcem el centre, però no descuidem el... I clar, jo només per destacar, la nova tècnica de medi ambient sí que li diré una cosa. De fet, com ha dit l'alcalde, venia 3 dies a la setmana, era un tècnic de la Manco, i ara, a partir de l'1 de juliol, tindrem un tècnic de medi ambient 5 dies. Jo el que li demanaré és que trepitgi molt carrer. Per exemple, el circuit de neteja viària de l'Avinguda Montseny, potser no cal fer tota l'Avinguda Montseny i reforçar el tram, perquè jo hi visc molt a prop, poder reforçar el tram des del forn, des del Tombuctú, a la plaça Hostal, que allà, entre el forn, hi ha molta brutícia, o el Balmes. Vull dir que veurem si podem actuar de manera més quirúrgica fent carrer. I qui ho ha de fer? La tècnica de medi ambient. No, jo estic d'acord que és molt difícil, vull dir, però esclar, s'hauria de mirar una mica perquè... Una altra cosa, sisplau... Bueno, ara deixem parlar... Només és per acompanyar això. Hauríem de mirar d'explicar a la ciutadania que cadascú s'hauria d'escombrar la seva vorera. Si pot ser.
Home, no ho podem donar tot per fet que l'Ajuntament ens ho solucionarà tot. Jo diria que hem de donar la visió de que no, que entre tots ho hem de fer tot. Hi ha botigues que ho fan. Hi ha botigues que fan, ara ho has dit, però hi ha molts que no, i hi ha molts veïns que no s'escombren davant de casa. No, si no pugen els impostos. Això ha passat a millor vida i queda molt poca gent, bàsicament perquè ara ens creiem que paguem els impostos, i jo ja pago impostos, i jo he vist mares inclús deixar que el seu fill tiri un paper, no pateixis que ja paguem impostos i ja netegen. Però hem de fer una Vull dir que l'actitud ha canviat molt, ha canviat molt, i ara ens creiem que tenim molts drets i pocs deures. Però hem de fer pedagogia, també. Una altra cosa, això que dèieu dels arbres, que amb les ceres estrelles i això, també hi ha les valles dels veïns, que hi ha valles que arriben a mitja cera. I això s'haurien de poder... Sí, això també, igual que els terrenys a vegades, que nosaltres des de l'Ajuntament el que podem fer és fer avisos, però també tot... Ara s'ha avisat. Sí, passes papers i dius... Però dona efecte aquests avisos? Bueno, sí, nosaltres ho intentem i al final té un procés, això, A vegades sembla... Bueno, això potser Lluís ens ajudarà més amb el que és la part de llances, no? De l'oficialitat, però la idea és aquesta, tu avises. Ells tenen un temps per rebre-ho, un temps per fer-ho, si no, tornes a avisar. I a vegades tots perdem la paciència amb els avisos, però Lluís ens... També una de les, com dic, no? Com que les... No sé, van canviant les coses, tenim el personal que tenim i a partir del personal que tenim podem fer coses, no? Ara de recent també, el mes de juliol començarà una persona a inspecció via pública, obres, tanques, estat de terrenys, ocupacions de via pública, perquè fins ara hi havia una persona que estava a cavall entre la brigada i alguna cosa que feia via pública i hem vist que no ho atrapàvem, per tant, ara hi haurà una persona que específicament farà via pública i, entre altres coses, controlarà les tanques que envaeixin, que llavors, esclar, d'acord amb la llei d'urbanisme, pots fer el requeriment perquè han de fer el manteniment de la finca i han de retallar i posar-se línia façana. Doncs això ara potser començarà, bueno, en teoria també l'1 de juliol comença. Bueno, com que no vull ser tan negatiu... És negatiu això? No, us vull dir que teníeu raó, que la qüestió de parc i això està molt bé. El que és el Parc Roqueta, el Font del Ferro, els parcs infantils, el castell, està molt bé. No sé, fer un perfum per celebrar-ho? Amb això us felicito. Hi ha alguna altra qüestió i si no passem ja directe a l'aperitiu. Doncs gràcies i podem continuar parlant allà.